Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem com crear contingut digital en la plataforma Moodle d'una forma molt senzilla i com utilitzar el creador de llicències de Creative Commons per aplicar-li una llicència. Comencem. Estem en el curs Moodle exemple del nostre conegut alumne 1. Llavors, això són continguts que hem fet exemples en vídeos anteriors i hem d'activar l'edició per poder afegir un nou recurs. Escollirem de tots els recursos disponibles un dels més senzills però molt eficaços, que són les pàgines. Aquestes pàgines em permet generar pàgines web d'una forma molt intuïtiva. Li posarem un títol, exemple, recurs i llicència, una descripció, recurs més llicència, i aquí, utilitzant totes les eines que veieu aquí, podríem crear tots els meus continguts. En aquest cas, jo faré uns continguts molt bàsics, com podeu veure. D'aquesta manera podem generar un contingut en format pàgina web per als nostres estudiants. No tindrà associada cap tipus de llicència, de moment. Vinga, desem i veiem que ens ha creat aquest recurs, exemple, recurs i llicència, i el posem el primer de tots. Anem a veure com queda. Veieu? És un contingut molt bàsic, però que ens servirà com a exemple, perquè no té cap tipus de llicència aplicada encara que jo sóc el seu creador. Per aplicar-li una llicència a aquest contingut, utilitzarem el Chooser Beta Creative Commons. Utilitzant el traductor que ens dona el mateix Google Chrome, tindrem una aproximació millor del que estem buscant. Seguint un conjunt de preguntes que ens apareix a la part esquerra, podrem anar seleccionant la llicència que volem. Si ho tenim clar, podem dir que sí, però posem que no. No sabem què volem. Quina atribució li volem donar? Que qualsevol persona faci servir el meu treball? Ha d'incloure l'atribució o no? Posem que sí, que volem que qualsevol persona ha d'atribuir-me el treball. Ja et recomana un tipus de llicència. Si poséssim que no, també ens recomanaria un altre tipus de llicència. Posem que sí i passem. Volem que tingui ús comercial o no? Fixeu-vos que va afegint els diferents tipus de llicència existents. Posem que sí, li direm que si volen fer. Volem que tingui obres derivades, sí, no, el que nosaltres vulguem. En aquest cas posem que no. Per últim, ens confirma o ens demana la confirmació de que si som propietaris, que si hem llegit i entenem els termes de la llicència i que quan apliquem aquesta llicència de Creative Commons no és revocable. Li diem que sí i li donem a pròxim. A partir d'aquí podem posar el títol de l'obra, que en aquest cas seria exemple llicències, el creador, que soc jo, Guillermo Guerrero, l'enllaç de treball, podem copiar el C via web, si tingués jo un portal personal ho podria posar i posem l'any de creació. Fixeu-vos que a la part dreta tenim dues opcions, si és un lloc web o treballs impresos. Si és un lloc web, podem utilitzar el que hi ha aquí, que ja seria la llicència directa. Anem a provar-la. Copiem, anem al Moodle, editem els paràmetres d'aquest recurs i tan fàcil com
copiar la llicència. Fixeu-vos que ja la tinc, segons el que jo he configurat. I desem els canvis i visualitzem. Aquesta seria la primera manera d'aplicar llicències a les nostres creacions. Què podem fer també? El que ens dona un format HTML. És una miqueta més complicat, però no tant. Podem copiar-ho, anem al Moodle una altra vegada, podem una altra vegada editar paràmetres, i en els continguts del curs podem desplegar totes les opcions i aquest símbol d'aquí significa que podem veure el codi HTML. Aquí veiem el codi HTML i com l'hem copiat podem fer enganxar i com podeu veure és exactament igual que el de dalt, però ho hem fet en llenguatge HTML. Tanquem i fixeu-vos, és el mateix, la mateixa llicència, però en un altre format. Desem els canvis i visualitzem. Com podem veure, hem aplicat la llicència. Per últim, si fos un treball imprès, podem utilitzar aquest text per poder-ho posar en aquest treball que posteriorment irà en un suport analògic. D'aquesta manera podem aplicar llicències a les nostres creacions, ja siguin format web o format presentacions, Excels, el que nosaltres vulguem, i assegurar-nos que se'ns reconeix l'autoria o que es mantindrà igual segons el que nosaltres considerem. Això és tot. Fins la propera.